Hola, anem a fer uns exercicis per millorar els triples. Començarem amb pas lateral cap a la dreta. Recordeu sempre en fer canvi de pes. Vale? Molt bé. Vale, ara ho farem una mica més lent. Cap a la dreta. Recordeu sempre anar ben relaxats. Ara molt més lent encara. Recordeu el canvi de pes. Ara podem anar fent una mica més ràpid i una mica més lent. Ara més lent. Vale, ara ho practicarem picant a cada pulsació a les cuixes. Recordeu sempre anar relaxats i aquest canvi de pes. Molt bé. Recordeu sempre això, el canvi de pes, relaxats. Molt bé, ara ho practicarem amb música. Anem a fer el mateix que hem començat. Pulsacions cap a la dreta. Recordeu el canvi de pes. Bé, ara ho farem en passos més petits. Però sempre, recordem, relaxats i canvi de pes. Ara ho farem en pas grans. I ben relaxats. Ara combinarem petits i grans. Bé, ara anem a provar-ho cap endavant. Dreta, endavant. Endarrere amb l'esquerra endarrere igualment. Endavant. Vale, ara canviarem de peu. Esquerra, endavant. Dreta, endarrere. Recordeu igualment el canvi de pes i el relaxats. Vale, ara anem a fer laterals picant amb la cuixa. 4 pulsacions. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4. 1. Recordeu sempre relaxar-vos.
Ara ens relaxem i ho incorporem al bouncing, d'acord? El mateix però amb bouncing, sense picar. Molt bé, ara ho farem mirant cap endavant, caminant cap endavant, en bouncing. 1, 2, 3 i 4. En bouncing, Molt bé, ara parem i ho fem al revés. Esquerra endavant. Bé, canviem ara de peu, una altra vegada. 1, 2, 3. 1, 2, 3 i 4. 2, 3. 1, 2, 3. Canviem de peu ara una altra vegada, esquerra endavant. 1, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3. Molt bé, fins aquí la millora dels triples. Esperem que ho aneu practicant.